El 10 de març de 2012 es va inaugurar la Biblioteca de Trinitat Vella José Barbero, un equipament llargament reivindicat pels veïns i les veïnes d'aquest barri de Barcelona. La seva situació geogràfica i el seu origen humil configuren el seu caràcter: reivindicatiu, associatiu, intercultural, divers, orgullós, obrer i combatiu, d'un dels barris amb més atur, immigració, abandonament escolar i renda familiar més baixa de tota Barcelona. L'apertura de la Biblioteca José Barbero de Trinitat Vella ens ha permet garantir uns contactes amb els joves adolescents del barri que abans no en teníem, perquè per ells és un punt de trobada molt fort. Gràcies a aquest espai hem enfortit les relacions i hem pogut donar resposta a les seves demandes, dubtes i necessitats. És un espai atractiu, és un espai on ells s'hi troben a gust, és un espai on ells, bé, han pogut trobar un espai per fer-se'l una miqueta propi, no? A nivell de serveis que treballem amb joves, ha estat molt positiu l'obertura de la biblioteca amb aquest treball, amb aquest treball compartit, no? I això és el que valoro més. La biblioteca disposa de 3 plantes. A la planta baixa es troba la sala d'actes, la zona de diaris i revistes i l'àrea infantil amb accés a una terrassa. A la primera planta s'hi pot trobar l'àrea de música i cinema, la ficció i l'accés a internet. A la segona planta hi ha part del fons general, el centre d'interès en moviments socials, un espai de suport i la zona d'administració i serveis. L'equip de la biblioteca està format per 7 persones. Des del maig del 2012 també forma part de l'equip una educadora social. Aquest és un dels 3 distintius de la Biblioteca Trinitat Vella: el treball educatiu que cal impartir cada tarda amb el nombre de nens i nenes i els grups de joves que s'acosten a la biblioteca. Bueno, para mí la biblioteca significa un punto de encuentro, un punto de información, también un punto de comunicación. Es un sitio, pues, es casi de todo, pues buscar formación, conocer gente, venir a pasar el rato, hacer actividades también. Y no, la verdad que es un sitio donde también te lo pasas muy bien con tus compañeros, puedes estar haciendo los deberes con alguien. Es algo que no pensaba que era así y es muy divertido la biblioteca, aunque no lo parezca. Quan vam obrir la biblioteca de Trinitat Vella, ens vam adonar que la majoria d'usuaris que venien eren grups de joves. Grups de joves que al principi venien molt a marcar el territori, que generaven situacions força conflictives amb la resta dels usuaris, i bé, va ser una particularitat, no? Perquè a les biblioteques no estem molt acostumats que vinguin joves. El que teníem molt clar per això, tot l'equip de la biblioteca, és que volíem seguir 2 línies molt importants. Una que era que aquests joves formessin part de la biblioteca, que no se'ls negués l'entrada, i l'altra és que la biblioteca fos un espai per tot el barri, no només per aquests joves. De manera molt, molt natural vam començar a treballar amb la xarxa jove de Trinitat. Amb alguns d'ells havíem establert un contacte previ, amb altres ens hem anat coneixent al llarg del 2012, i aquest treball ens ha donat molt bons resultats positius en tot el 2012 i sobretot en la continuïtat del 2013. A tot això, si li sumem que vam tenir a partir del mes de maig la figura d'una educadora, ens ha ajudat a gestionar molt els conflictes, sobretot a veure els joves de manera individual i no en grup, i generant vincles de confiança entre nosaltres, no? Bé, la xarxa neix una mica per la necessitat de compartir i d'intercanviar diferents visions, ja que la majoria d'entitats i de serveis que hi són membres treballem amb el mateix col·lectiu de joves. La nostra manera de funcionar és fer una reunió fem una reunió cada mes, en la qual doncs, intentem que sigui un espai de creació i d'intercanvi. La creació de la xarxa jove ha sigut imprescindible per poder conèixer-nos entre tots els professionals que treballen amb els joves dintre del barri i poder donar resposta a les seves necessitats juvenils.
i els resultats doncs es veuen a, amb els projectes que hem anat fent aquest llarg, al llarg d'aquest temps, no? Hem fet diferents projectes socioeducatius que han ajudat d'alguna manera a això, a generar un clima més normalitzat amb el, amb els nois i noies, no? Queda molta feina per fer i bé, però les bases s'han sentat molt bé, per tant el que queda és ja seguir treballant. Algun dels projectes nascuts a partir de la xarxa jove durant el 2012 poden ser l'elaboració i presentació del binòmio, també les assessories i xerrades amb el PIB, la gincama que es va fer a la biblioteca durant la festa major i també un concert que es va fer amb el grup de l'Escucha, entre d'altres. Pues yo he participado en dos proyectos, en el binomio de graffiti y en otro de gincana, que ha contestado una serie de preguntas de la biblioteca sobre la biblioteca. Un projecte en el que hem participat ha sigut el cronometratge d'una pel·lícula de terror i que va ser nominada als Premis Garcilaso. El binomio, el graffiti, que ha sido una cosa impresionante para mí. Ha sido un año, vamos, muy bueno, que podía aprender muchas cosas y espero a ver si llego este año con cosas nuevas.